tot i el llarg viatge, ens ha anat de primera aquesta ermita de Sant Pere de la Vall. Com ho farem? És que no puc dormir. El neguit que tinc, Melcior i Baltasar poden descansar, però jo no. Com ho farem per veure'ns, poble de Verges? La bústia reial. Quins records aquells moments. Records, nostàlgia, el campament reial, la seva plaça, la rebuda institucional, els seus carrers estrets, foscos amb la màgia, nens, nenes. Verges. Poble de Verges, trobaré la manera que ens puguem veure. Pensem. A veure. Cames. Ja ho tinc! Dimarts a Verges hi ha mercat setmanal. Mireu, ho farem així. Deixarem la bústia reial en una carpa, sense el patge per tot aquest tema de la pandèmia, i així podrem recollir totes les cartes dels nens i nenes de Verges. Aquesta serà la primera oportunitat per tenir un contacte directe amb tots ells. Vinga, som-hi, doncs! Estimats nens i nenes de Verges, us informem que malgrat que aquest sigui un any molt diferent a causa de la pandèmia de la Covid-19 i de les restriccions aprovades pel Procicat, nosaltres ja estem de camí perquè tenim moltes ganes de tornar a Verges, venir-vos a veure i portar-vos alguns d'aquests regals que heu anat demanant. Aquest any no podrem fer la tradicional cavalcada tal i com la fèiem, i ens sap molt i molt de greu, perquè ens agrada molt la rebuda que ens feu cada any a la plaça Major. Però tots plegats hem de ser responsables. Ei, però no patiu gens ni mica, Perquè tant en Melcior, en Gaspar com en Baltasar us volem veure i saludar, i ja tenim pensat com fer-ho. Així doncs, el proper dimarts 5 de gener a partir de les 6 de la tarda, espereu-nos a casa vostra que volem recórrer tots els carrers de Verges i passar per davant de les vostres llars. Però, escolteu, una cosa molt important. Aquest any no ens podreu seguir. Espereu-nos a casa. Porteu el vostre fanalet per poder il·luminar el nostre camí i canteu ben fort totes aquelles cançons que cada any ens dediqueu. Sabem que ha estat un any complicat, però també sabem que tots plegats heu fet molta bondat, us heu portat molt bé. És per això que venim ben carregats de regals. Per acabar, volem demanar-vos que ens deixeu alguna cosa per menjar als vostres balcons. Tanta feina a repartir regals segurament ens entrarà molta gana i molta set. I un cop hàgim fet tot el recorregut, molt atents a les vostres pantalles perquè us farem arribar el nostre missatge, mitjançant el canal de YouTube MTV. Us estimem molt. Una abraçada ben forta a tots i a totes. Fins ben aviat. Melcior, Gaspar i Baltasar.